de la direcció, però com la nova directora mana molt, m'ha obligat a estar així i amb molt de gust assistisc. En nom del campus del COI de la Universitat Politècnica de València, vos dono a tots la benvinguda, perdoneu el tuteo, però crec que estem entre companys, del món de la docència i l'ensenyança, i és una gran satisfacció acollir aquestes novenes jornades d'Innovadors 12, que sempre havíem seguit i, bueno, enguany hem aconseguit que vingueren ací al COI. Felicito a l'organització per l'èxit de l'inscripció, crec que són més de 300 persones, el qual vol dir de l'interès que té el món de la innovació en el camp educatiu i sobretot basant-se en el lema de les jornades d'enguany, el canvi i les noves tecnologies de la informàtica i les comunicacions. Simplement manifestar-vos que no sols esteu en vostra casa, sinó que a més esta casa de la Universitat Politècnica de València en general i sobretot el campus del COI es destaquem exactament en el lema d'aquestes jornades. El COI, bueno, a part de que, i com suposa que molt bé dirà el nostre alcalde, Toni Francesc, que m'acompanya, és una ciutat per gaudir, ja crec que ahir vol tindre l'oportunitat de veure-la, és una ciutat complicada per l'orografia, però és molt bonica i molt agradable per viure. I precisament per això, per l'aïllats que estem, sempre ha sigut una base estratègica per a nosaltres el gastar el tema de les telecomunicacions, sobretot, i tot el que pugui ser formació online. De fet, és una línia estratègica de la Universitat Politècnica de València, que no sols arrepleguem, sinó que la potenciem en el campus del COI. Així tenim, i suposa que tindrà l'oportunitat de veure petits estudis de gravació per producció pròpia de les explicacions dels vídeos que graven, dels polimèdios que diem nosaltres, que graven els professors, de manera que puguen ser utilitzats després en una plataforma que és la plataforma de formació online de la Politècnica, que és una aposta també tant d'inversió com molt avançada. Se la juguem a les millors plataformes del món perquè fa 4 o 5 anys, està basada en un desenvolupament d'Arrakis, van ser 3 universitats les que van ser capdavanteres en el món en implantar aquesta plataforma. Va ser la Universitat de Stanford, el MIT i la Politècnica de València. I cada volta anem donant-li més espenta i gastant més aquesta eina de comunicació i de formació. Després, el verdader repte, que a més el dissabte no venia en relació a aquestes jornades, però ho discutia, era un altre professor que com jo també es jubilem en guany, de que havia canviat molt i tal, i és que són el mateix, i ara els alumnes, i dic, bueno, ojalà els alumnes, li discutia jo, haveren tingut les eines que tenen avui en dia per estudiar. El món està canviant i les noves tecnologies, és que, bueno, avui en dia el que no depèn és perquè no vol, perquè entra en pesulls la possibilitat multimitja i les idees tan magnífiques que tenen alguns companys per explicar, li posava un exemple de com hi ha un vídeo en YouTube sobre l'explicació del segon principi de la termodinàmica, és que el que veig aquest vídeo, l'alumne que veig aquest vídeo, el poquet que sàpiga un poquet de física i no l'acaba d'entendre és perquè no vol. Això, la veritat és que quan estudiàvem nosaltres, que estudiàvem molts, en quartilles de cicloestil reproduïdes en les vietnamites d'entonces, hi ha un abisme. Per tant, us felicito a tots per l'interès en aconseguir generar aquest coneixement tan important, no només pel món universitari, sinó sobretot pel món dels joves. Jo crec que a la universitat tots ho comprenem i salvo les excepcions com este company un poc carca, són les excepcions que confirmen la regla. Però jo crec que sobretot en el món dels joves, de l'ESO, del batxillerat, on els xavals, és que jo tinc 5 nets i només hi ha que veure els intuïtius que són per agarrar qualsevol trazo d'aquest i començar a apretar botons i veure com fer-los funcionar. És magnífic, no? Entonces, és un repte de canalitzar això en positiu per fer el que és realment la base
de la nostra professió, la generació i la difusió del coneixement. Moltes gràcies a tots per la vostra presència i ja us dic, en nom de la Universitat Politècnica, benvinguts, que disfruteu de la nostra universitat i que disfruteu de la nostra ciutat. Moltes gràcies. Bon dia. Dono la paraula a Toni Francés, alcalde d'Alcoi. Moltes gràcies. Bon dia a tots i benvinguts. Primer que res, felicitar a la Associació de Novadors per aquestes jornades i per l'èxit també aconseguit en aquestes jornades. Fa goig veure la sala de graus de la Universitat de GOM a GOM per parlar d'educació i per parlar de noves tecnologies. La veritat és que la capacitat revolucionària, l'impacte que ha tingut això que diem de la societat de la informació, les noves tecnologies, en els canvis socials i econòmics, jo crec que no som encara plenament conscients de com ha canviat, de com ha canviat tot. No es tracta només d'un impacte o d'un canvi puntual, sinó la capacitat per anar canviant de forma constant i permanent totes les nostres relacions, les relacions econòmiques, les relacions socials i de tot tipus. I també, com no, a l'educació. I també les noves tecnologies i la societat de la informació i de la comunicació és un factor, és una mesura del nivell d'avanç, de progrés de les societats. Però al mateix temps, avui en dia és un factor de desigualtat, perquè estan apareixent ciutadans que tenen accés a la informació i ciutadans que per no estar educats tecnològicament no tenen la mateixa capacitat i per tant les mateixes oportunitats. I jo crec que ahí és on està el repte de futur, lluitar contra això que es diu l'analfabetisme digital i que les noves tecnologies arriben a tots i cada un, perquè, com dic, és un factor de desigualtat i, per tant, també un factor d'igualtat, ser capaços d'avançar en aquest sentit. I ahí és on entra l'educació, perquè també les noves tecnologies aplicades a l'educació és una ferramenta d'aprenentatge. La veritat és que magnífica, com mai haguem pogut somiar ni pensar. Jo tinc un fill que ara té, tinc dos, un de 7 i un de 4 anys. El més xicotet va aprendre antes a manejar la Wii que a parlar. I intuïtivament era capaç de posar-se a jugar a la Wii i manejar-la perfectament quan no sabia ni els letreros que apareixien ni el menú que era això, però va ser capaç també, gràcies al aprenentatge i gràcies a l'ajuda del seu germà, a manejar-se les noves tecnologies antes siquiera que de parlar o d'escriure. I jo crec que aquesta és l'oportunitat que tenim també, perquè una vegada més és l'educació, és el sistema educatiu el que ha d'actuar i que ha de garantir la igualtat entre tots, la igualtat d'oportunitats. I per això n'hi ha que felicitar i n'hi ha que celebrar que celebren jornades com esta, en la que va parlar-se de les noves tecnologies en l'educació, però sobretot que n'hi hagi aquest interès i aquest èxit. Alcoi és una ciutat, com ja vos ha comentat Enrique, és una ciutat apassionant per descobrir, plena de valors culturals, socials, mediambientals, però també és una ciutat innovadora, és una ciutat que sempre ha sigut capaç de fer front a les dificultats, de superar tots els reptes a través de la innovació, a través de la creativitat dels seus homes i de les seues dones. I també en aquesta labor de no només de sumar-nos a aquesta societat de la informació, sinó d'intentar aportar, intentar també avançar en aquest camp. Estem treballant de forma molt intensa i ho estem fent també de la mà del campus d'Alcoi, que compta
en unes línies d'investigació realment formidables en aquesta àrea i també des de l'Ajuntament d'Alcoi. Tenim una regidoria que és la regidoria d'educació, innovació i noves tecnologies i creiem i estem convençuts que aquesta és una ferramenta també per a lluitar contra la crisi, per avançar i per a fer una societat més moderna, més avançada, més tecnològica, però també més igualitària, amb més oportunitats per a tots i totes. Per tant, animar-vos a aquestes jornades siguin un èxit, que estic segur que ho seran, que pugueu treballar i avançar molt en aquest camp tan important, però també que tingueu alguns moments per a disfrutar de la nostra ciutat i gaudir de tots els valors que tenim. Estem encantats de tindre-vos entre vosaltres i moltes gràcies per vindre, per assistir i per treballar en aquest camp tan apassionant com és l'educació i com són les noves tecnologies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Enrique Macià i Toni Francesc, per donar-nos la benvinguda a esta ciutat i també per anar a començar el que serien aquestes jornades. Així tinc apuntat sempre, les ulleres sempre fan una visió d'aquestes paral·leles, me tinc que llevar i posar. Tinc així uns apunts que intentaré desxifrar i contar-vos alguna coseta. Bé, ja segur que són les novenes jornades. Novadors complirà 10 anys l'any que ve, d'una idea que va sorgir d'aquestes com tipus d'informàtica, tipus garatge, a partir de 4 o 5 persones hem sabut transformar un grup de gent implicada en què les TIC havien d'entrar dins del que seria l'ensenyament. Sobretot ja marcàvem fa uns anys que l'important era la metodologia, encara que ara encara n'hi ha veus, dius, no, les TIC són encara una ferramenta, doncs clar que són una ferramenta, això no fa falta anar descobrint res més. Bé, 10 anys apassionants, 10 anys que hem anat pujant en intensitat. L'any passat, en segon, va ser un any impressionant de cara a lo que eren unes jornades que nosaltres, sorpresos, vam veure en com hi havia dos elements que vaig comentar en l'anterior jornada, que una és la capacitat d'abraços que genera unes jornades. Vol dir, això que ara és el aquest sentiment, no? Aquest sentiment que és lo normal, no? Que també estan i que tenim que anar implicant els nostres alumnes, pares, etc. Però també n'hi ha, llegint aquests dies, un llibre de Kahneman que a banda de la quantitat i la qualitat, n'hi ha un altre índex que ho descobrireu, que és la capacitat, jo vaig anomenar retinàtic. Vol dir, la nostra retina, quan troba un element que siga complicat, té una tendència a obrir-se. Vol dir, quan estan avorrits, la nostra retina se fa xicoteta. Espere que en totes aquestes actuacions i exponents i comunicacions que anem a fer, tingueu els ulls molt oberts perquè segur que aneu a aprendre molt. Bé, estic donant les gràcies sobretot a aquest edifici, a aquestes instal·lacions, l'alcalde també per l'esforç econòmic i tot d'infraestructura, però també vull començar a agrair primer a vosaltres que esteu així, funcionaris que gràcies a nosaltres, funcionaris, som capaços que l'educació funcione. I sobretot vull donar les gràcies a una persona que així, no sé si està, potser està amagada, que és Juanfran. Gràcies, si està Juanfran, no s'alçarà. Bé, Juanfran, gràcies a Juanfran, se pot dir que ha portat el 99% de lo que és les jornades. La distància ha marcat un poquet que no poguérem ajudar. Però bé, així estem. Bé, vull acabar ja en que les jornades n'hi ha una sèrie d'estructura, n'hi ha una sèrie de persones que vos podem ajudar
ja sabeu els edificis on està i si no us pregunteu, se van a desenrotllar en dos edificis. Este seria les comunicacions llargues, demà també, i l'edifici d'enfront és on estaran pues, els tallers, etc. etc. Si no alguna coseta, ja sabeu que, estem a la vostra disposició. Vull ja, perquè ja anem a començar, vull ara acabar, perquè l'altre dia estava llegint, jo sóc un enamorat de Rodari, i en què n'hi ha un conte que se diu El viatge de les mones, no sé si l'heu llegit. El viatge de les mones és que n'hi ha uns animals i pega la volta a lo que és la gàbia i quan diuen, ahí està l'estanc de les foques, ahí està la gàbia dels lleons i ahí està el tal. I comencen a donar voltes i diuen que interessant és això, el viatjar, que important és el viatjar. A la tercera volta ja diuen que avorrit que és això. Bueno, feu un canvi d'aquestes metàfores per tot el que ens està passant en l'ensenyança i veureu que al final el que volem és un poquet de sensatesa, de tranquil·litat, que ens deixen treballar i que no siga com una rentadora que ens centrifuguen a una velocitat que al final ja no sabem on estem. Bueno, no res, moltes gràcies, benvinguts i estem a la vostra disposició. I ara comencem ja el que seria la primera ponència.